Hola, bon dia. Jo a mi em toca explicar-vos la part dels tics prefixats que tenim en el programa ICAP, en el seguiment clínic. Per poder tenir tics prefixats hem d'estar a introduir nota o modificar nota, que són aquestes icones que tenim aquí, que podem escriure al MEAP, no? Podem escriure cada lletra en el seguiment clínic i també els textos prefixats mitjançant aquesta icona. Us posaré un exemple, un pacient que ve a la consulta i que ens diu que té un dolor abdominal. L'exploració abdominal, que sempre la fem igual, doncs podem tenir-la en aquests textos prefixats, definida, de manera que només hem de copiar-la. El següent que farem és anar-nos als texts prefixats mitjançant aquest botó i aquí tenim el desplegable on tenim aquests textos prefixats. Triem el que volem que passi en el full del seguiment clínic i ja està. En aquest cas triem aquest, el següent pas és acceptar i ja ens apareix en el full en la pàgina del seguiment clínic. Podem acabar la visita, per tant podem escriure a la part de sota i ja podem donar per tancada aquesta visita. Dintre de tots els textos prefixats hi podem tenir exploracions, però també podem tenir avaluacions, no? Diagnòstics, i podem tenir tractaments, una mica el que vulguem. Fixeu-vos que aquí a la banda dreta tenim identificat amb quin tipus de valor hem introduït, si és exploració, avaluació o pla. Fem la tria del que volem i acceptem. Llavors, com podem introduir aquestes dades en aquesta icona dels textos prefixats? Ens n'hem d'anar a Altres, quan se'ns obre el desplegable, hem d'anar a Manteniment dels valors paràmetres i se'ns apareix aquesta pantalla. Aquí hem d'obrir el desplegable i podem fer una cerca per la part aquesta d'aquí, fins a trobar el de la part d'exploració, avaluació, pla. És important aquesta pantalla, que aquí hi ha uns paràmetres, uns valors d'aquests paràmetres, que si nosaltres els modifiquem podem alterar la configuració de l'ECAP que tenim lligat al nostre login. Per tant, és important que manipulem poc aquesta pantalla i només utilitzem la part del MEAP, de l'exploració, avaluació, pla, motiu de consulta. D'acord? Llavors, una possibilitat, com us he comentat, és anar movent el cursor fins a trobar els valors que nosaltres volem, o l'altra possibilitat és que nosaltres posem aquí en el tant percent, per exemple, exploració. I quan el que fem és acceptar, ens queda aquest paràmetre i ja hi donem accés. Se'ns obre aquesta pantalla, com veieu, aquí a la part superior ja posa exploració, ens diu que té una longitud màxima de 20 caràcters, per tant podem escriure-ho. Per introduir un nou valor el que hem de fer és pitjar aquesta icona d'aquí de nou valor i ens apareix en groc la possibilitat d'escriure-ho. Com veieu aquí ja en tenim algunes descrites i el que farem és escriure una exploració que nosaltres tinguem predefinida, no? Que normalment la fem d'una manera, doncs ja la deixem aquí registrada. Un cop l'hem escrit, el que hem de fer és guardar. Com veieu aquí, la tenim aquí posada i per tant el que hem de fer és guardar-la. Per tant, ara ja la tenim en el llistat, en el desplegable dels textos prefixats. La tenim aquí, és aquesta que acabem d'introduir ara mateix. Llavors, la podem, mitjançant acceptar, la posem en el seguiment clínic, però també la podem canviar. Nosaltres tenim una exploració definida, però pot ser que hi hagi alguna alteració en aquesta exploració i per tant ens podem col·locar a sobre d'aquest escrit i modificar-lo. Substituïm correcte, doncs, per limitada, per dolor als 45 graus i la CG negatiu com ja hi havia. Per tant, els textos prefixats ens facilita que tinguem unes exploracions que més o menys sempre les fem igual, que les podem escriure com a normals i llavors un cop les hem traspassat en el full de seguiment les podem modificar si això és el que cal fer.
I per part meva res més. Després, si teniu qualsevol dubte, en el xat en parlem.